El govern ha advertit la Fundació Rubió que emprendrà accions legals contra els seus patrons i demanarà al jutge que els destitueixi per haver signat el contracte de lloguer de la finca de Montgofre sense la seva preceptiva autorització. El director general de Cultura, Jaume Gomila, avisa la Fundació, presidida per l'exconseller Albert Moragues, que l'arrendament per 30 anys a favor de l'empresari Dimitri Estursa ja és efectiu i que, per tant, haurà d'esmenar aquest defecte. D'altra banda, el protectorat ha paralitzat la tramitació en espera que la Fundació li faci arribar una taxació ajustada de Montgofre que justifiqui el preu del lloguer, ja que la documentació aportada no conté cap valoració. El jutjat ha admès a tràmit la denúncia contra aquest acord, que ha de ser ratificat pel govern abans d'octubre.